podem canviar el color del coure si canviem la seva configuració electrònica i per això el farem reaccionar amb diferents tipus de plàstic. El primer que necessitem és poder escalfar aquest coure. Per això tinc aquest fogonet, aquest bunsen. Escalfem el coure per poder-lo fer reaccionar amb el plàstic. Passegem el coure amb el plàstic. Els plàstics són polímers que extraiem del petroli. Aquests polímers estan formats per diferents tipus de monòmer. Aquest plàstic d'aquí, que és el PET, té un tipus de monòmer. I si ara fem reaccionar amb molta calor el PET amb el coure, veieu aquesta flama taronja que ha sortit? Però què passa si fem el mateix fent reaccionar el coure amb el PVC, amb aquest altre tipus de plàstic? L'escalfem. És verda!